El líquid encara té consistència i el líquid és molt adaptable i el líquid el pots tocar i veure. En canvi, quan parlem de món volàtil o de societat gasosa, parlem d'una realitat molt més imperceptible, molt més indefinible, molt més amorfa i que ens genera molt més desassossec. I jo crec que és una descripció més acurada del present. Tot s'ha transformat molt acceleradament i tenim la sensació que no podem garantir com serà el futur immediat, ja no dic el futur llunyà. Això fa que tinguem molta perplexitat i de vegades molta por, tot i que les generacions més joves són més adaptables, s'han adaptat millor en aquest entorn tan volàtil perquè s'hi han trobat des que han nascut. En canvi, les persones més grans estaven més assegurades en un entorn fix i les ha deixat molt perplexes. Els que s'aferren al que és volàtil pateixen molt, perquè un cop ho tenen aferrat se'ls hi desapareix a les mans i llavors tenen una gran sensació de frustració. Per tant, t'has d'acostumar a acomiadar-te molt ràpidament d'allò que et semblava sòlid. I per tant, això és positiu, aprendre's a desprendre's, aprendre's a desaferrar-se, aprendre a relativitzar determinades coses que ens plantegen com a dogmes, com a segures, com immutables. Per tant, hem de ser capaços d'adaptar-nos a entorns molt diferents i hem demostrat al llarg de la història que som capaços de fer-ho. Aquesta adaptabilitat de l'ésser humà a entorns hostils i entorns canviants és el que ens ha fet permetre que hi seguim sent. Altres més forts i més robustos es van extingir i nosaltres hem tingut la capacitat, a través de la intel·ligència, d'adaptar-nos a entorns molt diferents i molt hostils. Hi ha valors que subsistiran, és a dir, en una societat volàtil també t'has d'esforçar per aconseguir els teus objectius, també has de ser constant, tenaç, però després emergiran valors propis d'aquesta societat. Per exemple, l'adaptabilitat, la flexibilitat, això que deia relacionat amb el saber desprendre's o desaferrar-se. Aquesta capacitat de ser més versàtil, ser més relatiu amb allò que estàs vivint, una certa ironia, una certa distància crítica és bàsica en un món tan volàtil. Jo crec que hi ha una sèrie d'ensenyaments tradicionals que ens ajuden molt. D'una banda el budisme, però d'altra banda també l'estoïcisme. En el budisme es parteix que l'univers és molt impermanent, el tema de la impermanència, no? Per tant, un budista, si llegís Món volàtil, diria això és el que hem dit sempre, que el món és impermanent, que tot està canviant i que res no roman idèntic. I, no obstant això, és possible assolir una serenitat o una pau, no? I els estoics ens ajuden a prendre distància, a mirar-nos la cosa amb distància, a no deixar-nos impactar pel que canvia, no? Quan ens xiulen, ens deprimim, i quan ens aplaudeixen, ens alegrem, no? I la serenitat està en mantenir una certa indiferència del món, no? Una certa capacitat de prescindir, de passar, no? Tant quan t'aplaudeixen, que bé que ho fas, com quan et xiulen o et rebenten a les xarxes socials, no? Has de ser certament capaç de prendre distància. Això és serenitat, això és tranquil·litat de l'ànima. Jo crec que el retorn de l'espiritualitat va directament relacionat a la volatilitat. És a dir, tot aquest augment de pràctiques de meditació, de mindfulness, de conreu de l'espiritualitat, té com a finalitat fixar un punt, una espècie de refugi emocional, de refugi espiritual en un món on tot va canviant i on un no pot predir què passarà amb la seva feina, què passarà amb el seu pis o què passarà amb la seva parella, no? Llavors necessites aquest tipus d'exercitacions, d'una banda per assolir aquesta tranquil·litat de l'ànima, per viure intensament l'ara que estàs vivint i sobretot per no encadenar-te a les realitats, no? Sinó acostumar-te a deixar-les anar. Això que en diríem deixar fer, deixar córrer, no?